Avui totes entenem que la salut i la sanitat pública són un eix central per a la vida. Totes entenem que és absolutament imprescindible defensar-les. Because health it's not a game and it's not for sale. Porque la privatización mata. Y nosotros queremos la vida. Porque las retalladas matan. And what we want is life. Perquè treure'ns la casa ens mata. La pobresa ens mata. Illegalizing people kills. I nosaltres queremos la vida. Perquè la natura és casa nostra. And destroying nature kills. Perquè les violències masclistes ens maten. And what we want is life. Perquè tenir salut vol dir tenir una vida bona i digna. And this is what we defend. Somos muchas. Aquí i arreu del món. Tenim la força. Tenim la il·lusió. Som l'experiència de les lluites. And we know what we want. We're organized to meet each other. Per compartir estratègies. I compartir aprenentatges. To learn together. From our victories and defeats. Per ser més fortes. Perquè quan ens organitzem, no hi ha qui ens aturi. Volem una vida digna per totes. Queremos derechos humanos para todas. I volem salut per totes. Y por eso te invitamos a ti. Para defender la salut. Because health is life. Yours, mine, and everyone's.